Continuem en prop de tu i ens anem al Valat de la Ribera. I és que les persones majors del Valat no tenen temps d'avorrir-se amb totes les activitats que dia tras dia proposen per a ells els xics d'APEMAR. Estem així amb Anna Sorrentino, que és la secretària d'APEMAR. Anna, bon dia. Què tal, com estàs? Bona vesprada, Bea, molt bé. Gràcies per estar amb nosaltres, per contar-nos totes aquestes coses que pues feu, no? Aquestes accions que feu des d'APEMAR, perquè les persones majors del Valat de la Ribera pues, no tinguen temps d'avorrir-se, perquè ara han passat un moment molt complicat i vosaltres pues, dediqueu això, no? a fer-los feliços. Compte'ns. Sí, bueno, és el que intentem. Primer que tot, ens des d'APEMAR volem agrair al programa que ens hagi convidat per estar així i contar la nostra experiència. I sí, realment la idea és, l'objectiu nostre és augmentar la qualitat de vida de les persones majors i amb això pensem que fomentar l'envelliment actiu en la gent del nostre poble i els nostres alrededors és una manera molt, molt bona d'aconseguir els nostres objectius. Quan comença el dia en APEMAR? I com comença? En APEMAR no acabem mai, ni comencem, no acabem mai el dia realment. És un non-stop 24 hores. Sí, sí. Realment en APEMAR podem separar-lo com té dos vertents de feina. Entonces, tenim el nostre dia a dia, que és la unitat de respir. Allí atenem a les persones amb Alzheimer o altres demències o familiars. I entonces el nostre horari és de 9 del matí fins a les 5 de la vesprada. Des d'allí, en diferents professionals, realitzem teràpies no farmacològiques per a intentar ralentir la que és la malaltia de l'Alzheimer i els altres demències. Potenciar, no, aquest envelliment actiu, sí, amb activitats, amb pues, que ells estiguin d'alguna forma desenvolupant, no, la seva ment i treballant-la, no? Sí, sí, així és. Després, nosaltres tenim l'altra part en la que treballem, és això, el foment de l'envelliment actiu, que atenem a persones majors de 65 anys, que és el que es considera que és una persona gran, una persona major, i realitzem activitats de tant lúdiques com són activitats d'oci i temps lliure, com altre tipus d'activitats per a això, que intentar que l'envelliment siga el més feliç i el millor per a la gent gran. Quines activitats feu? Pues realment realitzem moltes activitats. Per exemple, nosaltres pensem que el més important és l'atenció integral de la persona major i podem realitzar activitats, com t'he comentat, d'oci, que és una part molt important que a voltes oblidem, que són com eixides terapèutiques, o per exemple, el divendres passat que realitzarem un taller d'autocura i maquillatge per a gent gran. Sí. Està molt bé, perquè de vegades és una de les coses que s'obliden, no? Que s'obliden amb el pas del temps, així és. Entonces pensem que el més important és l'atenció integral, tant l'estimulació cognitiva com tallers de memòria, com també l'oci, com l'autocura. Molt bé. Per exemple, un taller que tenim programat és una xerrada d'una sexòloga que tracta el sexe i l'amor en gent gran. Molt bé. Que és un tema tabú, però també que considerem que és molt important treballar en totes les edats, però en gent gran també. M'agrada molt, no, el que has dit, no, d'aquesta integració social, no, de que no hi ha coses per a majors i coses per a joves, sinó que tot el món pot disfrutar, no, de les mateixes coses, tot en la mesura, sí, no, que siga, perquè és evident que una persona major ja, pues, n'hi ha a lo millor esports que no pot practicar, però que si n'hi ha altres moltes coses que se consideren de joventut, però que sí poden fer ells. No? Clar, el més important és no ficar-nos límits, perquè realment el que deixem de fer coses per els límits o per la societat, major, clar, sí, per la nostra societat, que ens diu que quan arribem a una edat ja no podem fer certes coses, però és tot el contrari. Realment, si tu vols, pots fer, si vols, pots fer-ho, per què no? I una de les coses que nosaltres tenim sempre molt en compte i és això, és el promoure l'activitat física en la gent gran, perquè és molt important que no deixem de moure'ns, de manejar-nos. Perquè és que, a més, a nivell de salut és molt important, conforme van passant els anys, veritat, és molt important que aquesta persona pues, no deixi l'activitat, encara que siga mínima, clar, però que no deixi esa activitat. Sí. Quina és la resposta de la gent major del Valat? Pues la veritat que nosaltres, des del moment que començarem, estem molt, molt, molt contents, perquè tots els tallers que realitzem, les xerrades, sol tindre molta, molta acollida. Sí que és de veres que des de que
acaba la, bueno, no acaba la pandèmia, però tot aquest temps que hem estat de paro i hem tornat a començar amb els tallers d'envelliment actiu, hem notat que la gent és un poc reticent a vindre a els tallers. Continuem plenant i continuem plenant places, però sí que és de veres que els costa una miqueta sí, més, no? Sí, així que animem des d'ací a que continuem, que no passa res, que utilitzem totes les mesures de seguretat per a que no passi res i que et sigues segur. És necessari continuar i a més és necessària, no? pues, donar un aire fresc, sí, no? A tot el que han passat, sobretot la gent major, no? En els últims mesos de pandèmia, durant tot el confinament, tenéis a por, no? A agafar la Covid i és el moment, no? De disfrutar, sempre, com bé has dit, amb seguretat, sí, amb totes les mesures, però que n'hi ha coses que se poden fer i se poden continuar, no? Reprendre, no? Aquestes activitats. I a més també és molt bo perquè encara que potser el taller que estiguen proposant o l'activitat que estiguen proposant no siga del teu interès, creus que no és del teu interès, també és molt bo participar en aquest tipus d'activitats perquè una cosa molt important que s'ha deixat de costat és la socialització. Nosaltres som persones que necessitem estar en contacte amb altra gent, contar-nos les nostres vivències, riure-nos... Compartir. Sí, és molt important. I entonces, potser la temàtica que estem realitzant no és del teu interès, però bueno, això potser pot portar després a una altra quedada, a anem al bar, saps? Vull dir que és tot superimportant. Quines coses teniu per davant i programades? Com t'he dit, per a este 2021 tenim el taller de... taller de sexologia que t'he comentat. Sí. Anem a preparar una eixida. Que... Ara cara a Nadal hi ha cosetes. Sí, anem a preparar una eixida. Després també tenim un taller de cures bàsiques per als peus. I això és per la part d'envelliment actiu. Després, en la unitat de respir, que tenim a persones amb Alzheimer, hem tornat a... Estem molt contents perquè teníem les eixides terapèutiques un poc parades perquè, per això, per intentar evitar el contacte i això, però anem a començar altra volta en eixides culturals per el poble. Molt bé. Sí, i la veritat que la setmana passada en farem una a la església del poble, i molt bé, i ara anem a continuar també amb altres activitats. Treballant sense parar i perquè la gent... Sí, ara ja estem començant amb el projecte de l'any que ve, comencem en l'organització, estem en contacte també amb l'Associació de Jubilats del Poble, perquè és molt important que saber quines són les necessitats reals de la gent a la que atenem. Per a nosaltres és el més important, perquè realitzar un taller sense saber si va ser interessant o no, no té ningú sentit. Clar. Clar. Entonces, estem en contacte. Inquietud, sí. Clar, o que és realment el que ells necessiten i què podem fer nosaltres per a facilitar-los aquestes activitats. Entonces, estem en contacte amb ells, ens reunim, igual que en l'Ajuntament del poble, per a intentar cobrir les necessitats bàsiques. Molt bé, sí. Molt bé, genial. Pues, Anna, des de Secretaria d'APEMAR, si n'hi ha alguna persona encara que està veient el programa que no coneix APEMAR, aunque jo pense que no, però pot ser, ja és que alguna persona que pues, estigui a casa i coneix alguna persona major que necessite, pues anem a fer una miqueta d'esport, anem a fer tallers, anem a animar-nos, no? A passar una bona estoneta, com se poden posar en contacte amb vosaltres? Es poden posar en contacte vinguent al centre, que està obert, com hem dit, de 9 a 5 de la vesprada, i a més, com el Balat és un poble molt xicotet... Tot el món se coneix. Sí, nosaltres coneguem i poden arribar a nosaltres per qualsevol manera. I si no, tenim pàgina de Facebook, que és APEMAR, Associació de Persones Majors d'Alba de la Ribera, i d'Instagram també i ens poden ficar en contacte. Nosaltres estem oberts a qualsevol tipus d'ajuda, d'idees... Informació, però, sí, del que siga. Sobretot, una cosa molt important és que aquelles famílies que tinguin una persona malalta amb Alzheimer o altres demències, que no dubten en ficar-se en contacte amb nosaltres sense ningú compromís, perquè moltes vegades ens trobem perduts quan una persona rep El diagnòstic, sí, i no sabem on anar. I simplement, a lo millor, per assessorament, pot ficar-se en contacte amb nosaltres, que nosaltres estem oberts per ajudar el que se necessita. Clar que sí. Pues, Anna, moltíssimes gràcies per estar aquí en el programa, per contar-nos tot el que feu des d'APEMAR. Enhorabona per aquest treball tan digne i tan loable que feu dia a dia des de l'associació. Gràcies. I qualsevol cosa estem així per a vosaltres. Moltes gràcies, Bea, un plaer. Anem a publicitat i tornem de seguida. Fins ara.